L'empresa de disseny multimèdia Tots i l'Associació d'Amics de la Rambla han renovat el mapa turístic del passeig i n'han incorporat la informació comercial i turística del web de l'associació. Un mapa que no està pensat només per als turistes que visiten la ciutat. Amb un sol mapa no vindrà la gent de Barcelona a visitar les Rambles, però el que animem és que la visitin com un turista, a que la tornin a reinterpretar perquè és molt interessant. O sigui, la gent que no creua de la Diagonal cap a baix, que ho torni a fer perquè realment hi ha molta diversitat i no només hi ha turisme. Tindrà una tirada quadrimestral i volen que sigui interactiu. Per això han convocat un concurs d'Instagram que en aquesta primera edició està dedicat a l'arquitectura de la Rambla. Y todo el mundo puede participar, únicamente poniendo los hashtags, normalmente irán reflejados a la página web del proyecto y las fotos más votadas ganarán un álbum fotográfico impreso por nuestro impresor. L'objectiu de Rambla Map és consolidar-se com un referent informatiu i comercial de la Rambla.